You for me online, you for me, you mobile, you for me online. Hola, som aquí. És important ser aquí, you for me. Amb els teus amics, la teva família, amb la teva gent. Tenim tot per fer. You for me. Van començar de zero, tot un futur per davant. Ningú sap què vindrà demà. Posa't en marxa avui. El camí no és fàcil, però fes el primer pas amb ganes de començar com you for me. Podem caure, però t'has d'aixecar i seguir endavant. Aprèn d'aquestes dificultats per a tot el que pugui venir. Anem! Aquest és el nostre idioma, you for me. Encara que caiguem, ens aixequem. I en el nostre idioma, escolta el teu enllaç you for me perquè seguim endavant. Amb el pas del temps te'n recordaràs dels bonics records de la teva gent i primeres experiències ja viscudes en el teu interior. La vida segueix amb tu endavant. Gaudeix sempre que puguis dels moments bons de la vida, de la teva millor vida ara, sense presses, a poc, o despacito.